I estem així preparats per a contar un altre conte? Mireu, avui podem contar este d'ací. Però els contarem tots, No patiu. No patiu que els contarem tots, els que tenim tots per així per esta cistelleta i tots els que vulgueu. Avui podem contar el de Marieta i el telèfon. Psst, fem atenció. Ja sabeu que jo necessite les ulleres màgiques. És precís. Les de la caixeta daurada no les tinc així a casa. Eixes estan a l'escola. Però ja sabeu que totes i tots a casa. Per això vos contarem este conte des de casa. Esta és la meva casa. Així vos contaré el conte. Val? Comencem. Txa-txan! Ja estan així. I recordeu que les ulleres les fiquem sempre a l'orella. No? A l'orella no? A on? Molt bé. Als ulls. Perfecte. Marieta i el telèfon. Anem a veure què li passa a la rateta Marieta. La rateta Marieta té un telèfon roig. I el telèfon no para de sonar. Ring, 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 ring. Ah! Tota l'estona sonant el telèfon roig de la rateta Marieta. La rateta Marieta agafa el telèfon. Qui és? Soc el caragol Treubanya, puja a la muntanya. A què vos la sabeu? Caragol Treubanya, puja a la muntanya. Caragol Treubi, puja al muntanyi. Arredol, redol, treu el cap, caragol. Arredol, redol, sota els núvols i el sol. Ring, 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 ring. Oh, qui és? Soc el senyor Gripau, riu, rau. Ui, la granota? Com fan les granotes? Cruac, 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 cruac. Ui, esta granota! Que bota, bota! Ring, ring! Oh, qui serà ara? Qui és? Oh, soc la lluna, la pruna! Ah, aquesta també la sabem, La lluna, la pruna, vestida de dalt. Son pare la crida, sa mare la vol. La lluna, la pruna, l'estel mariner. Son pare la crida i sa mare també. Ah, atenció! Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. I el pinxo li diu al Panxo, vols que et punxem un punxo? I el Panxo li diu al Pinxo, punxa'm, però a la panxa no! Ai, a veure, ring, ring! Ui, qui és? Qui és? Diguem, qui és? Soc el Sol Solet, vine a veure'm que tinc fred. Atenció, atenció! Sol Solet, vine a veure'm, vine a veure'm. Sol Solet, vine a veure'm que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. I el pobre Sol Solet no té capa, no té capa. I el pobre Sol Solet no té capa ni barret. Jo li posaré una capa, una capa. Jo li posaré una capa i un barret. Oh, que xuli el Sol Solet! Ui, ring, ring! Ui, qui més? Qui és? Soc el peix peixet de la canya al sarronet.
peixet, de la canya, peixet, de la canya al sarronet. Uau, ja està així el peixet. Ui, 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 qui ve ara? Ring, ring! Qui és? Soc la gallina ponicana, pon un ou cada setmana. La gallina ponicana pon un ou cada setmana. Poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10. La gallina de la seu diu que amagues este peu. Amagat. La gallina ponicana pon un ou cada setmana. Poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10. La gallina de la seu diu que amagues... l'altre peu. Ja els tenim els dos amagats. Coc, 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 coc. Coc, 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 coc. Coc, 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 coc. Ja està la gallina ponicana. Veurem ara quin va. Qui mos crida ara? Ring, ring. Qui és? Soc el ratolí Pastafí. Vols vindre a jugar amb mi? Sí que vull, sí. Tinc moltes ganes de jugar amb tu, Pastafí. Però ara no podem. Per què? Perquè ens quedem totes a casa. I amb el dit jo dic que sí, amb el dit jo dic que no. Sí que sí que sí, no que no que no, que este conte s'ha acabat. I amb el dit jo dic que sí, i amb el dit jo dic que no. Sí que sí, no que no que no, que este conte s'ha acabat. I si us ha agradat,